Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. A Cants i Treballs. La, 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 la. Que bo que ens ha quedat aquest dinar. Tothom ha marxat encantat. I ben tips. Jo me'n vaig a fer una becadeta. Espera, a qui li toca rentar plats avui? A jo no. Jo els vaig rentar ahir. Haurem de consultar la llista de repartiment de tasques. Fer llits, afinar les cordes... No, aquí, escurar. I avui... Ho veus? A ja no me toca. Li toquen en Duduan. Em sap greu, Duduà. Bona feina! Quina fam que tinc! S'està fent de nit. Hauríem de començar a parar taula, que avui toca macarrons. Sí, macarrons! Anem a parar taula! Només tenim un plat net? Si continua rentant plats al Duduà, no menjarem macarrons fins demà passat. Tens raó, qualcú l'hauria d'ajudar. Jo no! Quan jo era petit, fer les tasques domèstiques era molt divertit. Divertit? Rentar plats? Sí, perquè ho fèiem entre tots, treballant en cadena. Doncs fem-ho així, en cadena. Duduà, no baixis el ritme, que llavors nosaltres estem esperant. No m'estranya, que és una feina molt avorrida. No entenc com abans ho trobàveu tan divertit. No defallim, que si ho fem ràpid, aviat menjarem macarrons. Doncs potser caldrà que inventem alguna cosa perquè tothom vagi a l'hora. Inventar? No puc inventar res en sa manxa buida. Ja ho tenc. Quan jo era petit, escurar era una festa. Passaven tot el temps cantant i quan s'acabava la cançó ja ho tenien tot net i endreçat. I què cantàveu? Cançons de treball. Cançons de treball! Era una cançó per cada feina. I com feien? Qualcú cantava una frase i els altres responien, però ara no record com feien. I si ens en inventem una? Bona idea! 1, 2, 3 i... Si em fa la feina tot sol, Si em fa la feina tot sol, desespera i no fa via. desespera i no fa dia. No pot fer molt de renou No pot fer molt de renou. i la feina és avorrida. I la feina és
Però si tots fem feina junts, Però si tots fem feina junts, tot formant una cadena, tot formant una cadena, el treball es farà curt. el treball es farà curt. Ja ho veureu, valdrà la pena. Ja ho veureu, valdrà la pena. Quan ets part d'un equip, tot és molt més divertit. No estàs sol ni avorrit, comparteixes l'objectiu i el que és més feixuc pareix lleuger. I a l'acabar tots som els primers. Un en un anem sumant per fer una màquina gegant. Qualcú comença una cançó i el ritme no té aturador i el que és més feixuc pareix lleuger. I en acabar tots som els primers. Som els primers. Som els primers. Som els primers. Ai, que bons que eren els macarrons. Molt! I això de menjar me fa venir una son. Si no vos sap greu, me'n vaig a fer nona. Un moment, Uep. i qui rentarà els plats ara? Un moment. Però per què ho ha de fer un de sol, si ho podem fer tots junts?